Què passarà en el futur és molt difícil de dir. Jo no me'n veig capaç, diguem. El que sí que sé és ara. Nosaltres... No és broma, eh? Nosaltres ens ho vam plantejar, i ara el David també, que amb això hi entén molt, pot complementar molt això, però ens vam plantejar, des del punt de vista empresarial, què fer? No? Nosaltres volíem crear una plataforma de continguts, diguem, no? Aquest segell ara volíem crear. I bé, al principi estava obert, de dir, i com ho fem això? No? Com arribem a la gent? I una de les possibilitats que es posa sobre la taula és dir, no fem paper. La gent cada vegada compra menys diaris, no fem paper. I això és el que vam estudiar a fons, i el que vam veure les experiències de tot el món, i vam veure que encara el paper, a hores d'ara, és important. I és molt important. No? No vol dir que sigui únic, però és molt important. No? I és una mica, seguint el símil de la cuina que deia el David abans, és el restaurant que dius, va, escolta, vull menjar bé avui, no? Vull que em donin alguna cosa més. No? Hi ha el fast food, que es pot fer fast food amb molta qualitat, i això és el que intentarem, que t'arriba més per altres mitjans, no? I després vull anar una mica més enllà, vull saber alguna cosa més. No? I això és el que... O sigui, la gran pregunta és, jo crec que la gent, encara hi ha gent que va als quioscos, però què busca la gent que va al quiosc? No? Segurament els diaris abans, quan no tenien cap competència, el que feien era un producte que ho expliqués absolutament tot. O sigui, la idea és dir, com que no té competència, ho he d'explicar tot. He de dir a la gent, li he de donar absolutament tot. Ara, com que hi ha molta més competència, no només d'altres diaris, sinó d'altres mitjans de comunicació molt diferents, el que has de fer és seleccionar molt millor, és tenir una mirada pròpia, és afegir aquestes coses. Abans ell deia, posava com a exemple el model audiovisual a l'hora de la selecció de les notícies. Jo veig claríssim això. O sigui, si vosaltres mireu, escolteu el Fuente, o escolteu el Basté, el Dematí, o veieu el Cuní, un dia potser té 5 temes. Perquè diu, hosti, no, avui la cosa va d'això, d'això, d'això i d'això. Selecciona molt més els temes i no té voluntat d'explicar les 492 notícies que t'aporta un diari. No? Segurament ara, pensant-ho des del 2010, es pot fer un diari explicant o donant 200 notícies menys, que potser ja t'hauran arribat per un altre cantó, i si no t'han arribat és que no t'interessa, però les 50, 100, 200 que donis, intentar aportar alguna cosa més, perquè la gent continuï anant al quiosc. Per tant, nosaltres vam arribar a la conclusió que el paper encara era important. I era una mica la bandera que exhibeixes per tenir tot el grup, tota aquesta plataforma, tot aquest segell a la bandera. Què passarà en el futur? Que penso que això, a curt termini, no canviarà. Penso que no canviarà. Passarà en el futur, ho anirem veient, i llavors a partir d'això doncs, ens anirem recol·locant i reciclant. Mira, el paper ens desapareix, però sempre necessitaràs algú que t'expliqui el món. Per això jo diria que més que fer un diari, el que es farà serà fer un segell de notícies, aquesta plataforma, una cosa que tu diguis, jo soc lluny, forma part de la comunitat ara. A mi m'agrada com aquesta gent m'explica, m'agrada la selecció que em fa i una mica la que em porta. Si això puc fer un brau diari, doncs puc fer un diari. Si ho faig amb un iPad, si ho faig amb el diari de l'Ulària, que és un lavabo, que ara un dia entraràs allà i en lloc de veure't tu veuràs el diari, doncs també, si m'entens. O sigui, si el paper desapareix, com deia nosaltres, haurem creat el que és el segell, el que és el que es produirà, la marca. La marca. Això és el que hem posat en valor. Referent al tracte de la informació, tendireu a fer-ho tipus periòdic, que és gràfics i diari de 20 minuts per l'hora d'esmorzar, o tendireu cap al punt que és lletra menuda i una bona estona per llegir, a part dels articles, aquí ja ho heu dit. El que és la informació, quina tendència, quina... Mira, el cos de lletra intentarem, això són les coses que en presentació la gent ho demana, es podrà llegir això, intentarem que es pugui llegir i és molt important, no és cap broma, amb els llibres i amb els diaris, crec que és important que hi hagi un cos de lletra que la gent el pugui llegir. Penso que hi ha dues característiques, que és densitat
i accessibilitat. És a dir, que sigui un diari que segurament tindrà menys pàgines que altres diaris, però que hi hagi molt contingut, que sigui un diari dens, un diari que puguis llegir, però al mateix temps que sigui molt accessible. No? És tan fàcil com t'ho explico i tan difícil com serà fer-ho. No? Però la història és aquesta, diguem. No? I et pot passar que tenim seleccionat millor els temes, tenint menys pàgines que altres diaris, puguis fer més pàgines del gran tema del dia, o dels dos, o dels tres, o dels quatre grans temes del dia. Allà incidiràs més perquè creuràs que hi ha una colla de notícies que simplement servint-ho a la web ja n'hi ha prou i no cal que les posis en el paper. No? Per tant, el disseny és un disseny que abans el veia, em sembla, algunes pàgines i ara potser la podem recuperar, és un disseny que sigui atractiu gràficament, però que en canvi que llavors tingui una densitat de lectura, de detalls, que puguis entrar-hi per diferents llocs, que trobis alguna cosa més. Això és el desig.